I els veïnats del Pla de Sant Jordi, amb el suport de Més per Mallorca, s'han concentrat a la plaça del nucli per rebutjar l'ampliació de l'aeroport de Son Sant Joan. El coordinador del Partit Ecosobiranista ha anunciat que a través dels diputats d'Esquerra Republicana de Catalunya han reclamat la compareixença del ministre de Transports, José Luis Ábalos, a la Comissió de Transports, al Congrés, per informar sobre la licitació del projecte i explicar si considera coherent l'increment de capacitat de l'aeroport amb la declaració d'emergència climàtica. Els residents estan cansats de patir les conseqüències del volum d'avions i en reclamen compensacions. Demencial que hi ha una inversió de més de 220 milions d'euros, ni el govern de les Illes Balears, ni el Consell de Mallorca, ni l'Ajuntament de Palma puguin dir res. A partir d'aquí nosaltres plantarem batalla. Per nosaltres aquest és un tema estratègic. Tenim cap compensació d'això? Ni una. D'això m'ho has queixat, no tenim cap compensació ni una. D'aturar n'ha de tenir, però això nosaltres mos hi posem. A veure, aquí a Sant Jordi, des del mes d'abril-maig fins a d'haver-se en novembre, no hi ha qui visqui els vespres.